Hola, som en Quico Martorell, cuiner propietari del restaurant Can Boqueta d'aquí de Sóller. Podeu obrir les portes de casa nostra per preparar-vos un arròs negre amb calamar i oli de safrà. Espero que vos agradi i jo vos ensenyaré com preparar-lo. Arròs negre amb calamar i oli de safrà. Ingredients per a 4 persones. 4 calamars de potera frescs. 8 gambes de Sóller. Per a l'arròs negre, 400 grams d'arròs bomba. 1,5 litres de brou de marisc. Una ceba petita, 2 tomàtiques capolades, un manat d'espàrecs, 3 dents d'all i un poc de julivert. Per al brou de marisc, els caps i les pells de les gambes, mitja dotzena de cranc de fonera, una ceba, un porro, una pastanaga, 400 grams de tomàtica capolada, 2 litres d'aigua, un all, 2 fulles de llorer i una cullera de bolletes de pebre negre. Per a l'allioli de safrà, 2 alls, 6 brins de safrà, 100 ml de llet, 200 ml d'oli d'oliva, sal, pebre bo i ruca fregida cruixent. Primer de tot, per un bon arròs necessitem un bon brou. Tenim marisc fresc i el comencem a tirar a Sóller. Farem el que se diu una salsa americana i serà a la base d'aquest brou. Començant primer tirant el marisc, en aquest cas cranc. Tenim gambes, però en aquest cas no la tirem sencera, guardarem el cos. Guardem els caps i la pell i anem reservant el cos. En la popa farem un pot de guarnició per aquest arròs, li donem un complement en el calamar. Anem pelant totes les gambes, la gamba fresca és molt bona a pelar, com veus, i la gamba de soia, que és la gamba roja, és la més gustosa de totes, i utilitzarem aquesta gamba per fer aquesta recepta. Un cop tinguem les gambes, els retirem en tot l'altre marisc. Ara és el moment que li tirem l'oli. Fins ara no l'he volgut posar, perquè si deixem molt de temps l'oli tot sol a dins soia, l'únic que mos fa és molt de fum i que se mos cremi. Ara anem amb la verdura. Primer, un all esplorat i una fulleta llorer. Anem incorporant la resta de verdures, ceba trossejada grossa, porro i pastanagó. Això són els ingredients d'una brasa i amb aquesta brasa ara procedim a fer una salsa americana. La salsa americana és la bàsica per a fer un brou ben concentrat de marisc. Un cop les verdures estan sofregides, és el moment d'incorporar tomàtica triturada. N'hi posem bastanta i ara hem d'esperar que aquesta tomàtica se converteixi en salsa. Mentre estan fent la salsa americana per aquest brou de marisc, passam a arreglar el calamar. L'arreglarem d'una manera diferent. No l'incorporarem a dins l'arròs, sinó que ho haurem a part. Molt poc fet, a damunt una paella. He posat una espàtula i vaig fent talls a damunt el calamar a fi que a l'hora de torrar mos quedi una decoració molt guapa. Vaig fent un altre calamar. Va, aquí, deixem els calamars aquí per després. I ara incorporem aigua en aquesta salsa americana. La quantitat és més o menys a ull, depenent del marisc i depenent de la concentració que vulgueu. Com a tot bon brou, necessita un pot de sal. I preu a bord. Preu a bord des de la nostra terra, que és el més gustós de tots. Unes bolletes de preu bo negre que li donarà un pot de xispa en aquest brou de marisc. Aquest brou ha de bollir mitja horeta, no en porta molt més. I després hem de passar a col·lar-lo. El podem tenir colat i reservat per després anar fent l'arròs. La següent que farem serà procedir a fer l'arròs. L'arròs, ja us he dit abans, que donen uns complements, que siguin unes gambetes, aniran torrant, volta i volta, dins la mateixa olla on farem el brou, amb un ditet d'oli. Volta i volta, que aquestes gambes, feia ben calenta, en aquest cas una olla per fer l'arròs, i anant traient les gambes. No s'han de coure necessàriament molt. Aquesta gamba després la tornarem a incorporar en el darrer moment de l'arròs. Ara, en l'olla ben calenta, anem incorporant els espàrecs. Una sofregida i tret del foc. I ho traiem tot d'una. Incorporem ceba. Ara passem a fer el que sigui el fondo de l'arròs. Un pot de ceba ben capolada, dues remenades i tomàtica natural que hem reat nosaltres. Per donar-li un poc més de potència en aquest arrosset, li posem un pot de vi blanc. Aquest vi blanc el farà un efecte de glacejador. Farem soia ben neta de la resta de la gamba que ens ha fregit i de la micona que se mos hagi ferrat. Un segon després d'haver incorporat el vi, passam a posar-li l'arròs. El vi ja mos ha reduït i mesuram l'arròs. Per cada mesura d'arròs, 3 de brou. A mi m'agrada molt que un arròs s'ofregeixi amb el seu fondo.
Considera que li entra millor gust i així evita que molli un excés de midó. Ara és el moment en què incorporem la tinta. La podeu comprar o la podeu aprofitar de mateix que la mà. Un cop l'arròs tingui un color homogeni, ben repartit en negre, incorporem el brou que ja tenim colat. Com us he dit abans, millor si el mesuram. Per cada curot, 3 de brou. Anem incorporant el brou i en aquest cas m'ho guardaré un parell de curades per lo darrer. No li vull posar tot de cop. En aquest cas vull fer un arròs un poc melós. Anirem remenant de tant en tant a fi que mos quedi més humidat. Mentrestant, l'arròs va fent la seva feina, vos ensenyaré a fer l'oli de safrà. Anant deixant que l'arròs faci la seva feina, que vagi bullint aquí de dins a mitja marxa, més o menys com us tardarà uns 15-20 minutets, com a molt. Darrere l'espàrrec, incorporant la gamba. Les tenim cuinades d'abans. El seu suquet també, una remenadeta que s'incorpori bé en l'arròs. Posarem un pot de picadillo, all, julivert, oli d'oliva i mos lligarà un poc més aquest gra. Una remenadeta que s'incorpori bé aquest oli i el reservam. Estem a l'etapa final d'aquesta recepta. Torrasca a la mà i muntatges plat. Un ratxet d'oli i un poc de sal. M'estim més sempre trempar carn i peix abans de tirar la paella. Passam a coure un calamar. M'agrada el wok perquè dona una cocció forta i ràpida i aquest gust d'una mica on soc corrat no tinc en cap altra paella. Mentre tenim el wok en el foc, pròxim a l'emplatatge. Tenim l'arròs calient, que l'acabem de treure de la paella. Posarem enmig. El calamar no ha estat ni un minut i procedim a emplatar. Escap per aquí i la resta aquí. Anem incorporant la resta d'ingredients decoratius, un bon calamar picadillo, el pintam lleugerament, seguim la resta d'ingredients, l'oli en aquest cas, i aquí segons el vostre gust. Jo me decant per un detall minimalista a un costat. L'oli de safrà, i decorarem un poquet amb el safrà per recordar que l'hem posat el safrà natural. Tenim rúcula per aquí que en frita, donar un toc cruixent i fresc en el mateix temps, un pot de preva rosa que a mi m'agrada molt, me fa un contrast molt divertit i recalcarem una part un poc més natural i senzilla, que sempre és d'agrair, una floreta, que donarà alegria en aquesta recepta. Ja sabeu com fer xarrot negre a Can Boqueta. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, podeu practicar a casa vostra i si no, aquí sou benvinguts. Fins aviat. Gràcies.